Portem preguntes per vosaltres. Perfecte, però bueno. perfecte. Que aniran sortint cosetes, saps? O sigui, no... Jo estaria tranquil. No, aneu d'estar tranquils. Però bueno, ara que heu arribat els dos aquest hivern, no? Sí. Més o menys. Heu marxat al mateix temps. O sigui, aquest primer quadri, no? De quart. Sí, el primer quadri, que és el segon d'allí. Sí. Per què vau fer Erasmus? Tu primer. Jo, perquè sempre he volgut anar a conèixer Llatinoamèrica i era com l'opció més viable econòmicament i de temps i de tot. I no sé, o sigui, l'oportunitat de poder-te anar a estudiar, conèixer una altra cultura durant tant temps, o sigui, al fin i al cap són 5 mesos, que és una merda, però joder, no és el mateix que anar-te'n de vacances 15 dies. I bueno, pues, jo volia anar a Mèxic o Argentina i vaig tindre la sort que em va tocar Argentina i... La sort? Bueno, sort. Sort o desgràcia, depèn de qui li preguntis. Home, claro, perquè vas anar al tercer món, pràcticament, eh? Si bueno, està millor de lo que... Sí? Sí. Pardinyes i Buenos Aires... Sí, fa una cosa el mateix. I tu, Maricel? Bé, jo feia molt de temps que tenia al cap que volia marxar, és a dir, ja abans de saber quina carrera volia fer, sabia que a quart volia marxar. I no sé per què, a primer i segon de carrera se'm va posar al cap Brasil. I llavors doncs, ja vaig estar fent com un curs que fa aquí a la UDL de portuguès i ja està. Sí, és virtual, eh? Fan cursos de quasi totes les llengües. En veritat pots treure qualsevol llengua aquí. L'únic que no t'ho diu ningú perquè tampoc s'entenen ni els professors ni els coordinadors de graus perquè són... Que majos. Clar, perquè t'anava a dir això, o si vas a Brasil i dic, no tens ni idea de portuguès. No tenia ni idea de portuguès, perquè era un curs que vaig fer a segon de carrera, era virtual, vull dir que depenia de mi la meva constància i no em vaig tenir molta. Perdó, és que efectivament no he posat el telèfon en silenci, perdó. I això, i llavors feia molt temps que ho tenia al cap i quan vaig veure l'oportunitat hi vaig anar. I també és això, com em cridava molt anar a un lloc com molt diferent, que no sé, algun lloc on no hagués anat i que fos superdiferent al que hi ha aquí. I tu ho vas trobar, o sigui, és molt diferent allà. Sí. Clar, és que jo sincerament m'imagino Brasil com Espanya, però portuguès o brasileño, saps? No, és... O sigui, m'imagino el mateix. A veure, favelas, no, i coses rares, però... Com a Pardinyes. Sí, més o menys una mica, sí. Però clar, per mi és com me dius Brasil i m'agranés, saps, però això en portuguesos, o sigui, no... No, no sé, és diferent. Jo també tenia una percepció molt diferent del que era fins que vaig arribar. És a dir, és com tinc la sensació que tothom es pensa que és un lloc superperillós, que no sé, la meva família, les meves amistats estaven com patint per mi perquè pensaven que arribaria i que, jo què sé, que m'obririen de dalt a baix i què va. Vull dir, és un lloc, la gent és superacollidora, vull dir, és com completament diferent al que tenim al cap a vegades de Llatinoamèrica en general. Bueno, no sé, jo vull... Tu què tens a dir? No, o sigui, jo opino exactament el mateix. No hi ha una història d'un taxista... Bueno, per això vas a Xile... Claro, que Xile no és Sud-amèrica. No, però és que és molt bèstia, perquè inclús dintre de Xile, jo primer vaig volar de Barcelona a Santiago de Xile, perquè la ciutat on estava jo i Santiago de Xile estan molt a prop, o sigui, molt a prop per ser Latinoamèrica. Jo estava a Mendoza, Argentina, la ciutat del sol i del bon vino. Ah, pensé que era la ciutat del pecat. No, aquesta és Lleida. I a la mateixa ciutat de Xile me deien en plan... que ojo amb Argentina, que te roben el mòbil, és tan fatal, no sé què, perquè allí Xile, o sigui, en temes de seguretat i d'economia estan bastant bé per ser Llatinoamèrica, menys perquè sempre tenen líos amb manifestacions i coses, o sigui, és un país que dintre de Llatinoamèrica està molt bé. I flipaven quan ells deien, no, me'n vaig a Argentina a estudiar, tots en plan, te robaran el mòbil, no sé què, i al contrari, o sigui, on més por vaig passar va ser a Xile, a Santiago de Xile i no per Argentina. És que a Santiago de Xile diuen que telita. És una ciutat enorme, o sigui, t'impacta molt. És que no, a vegades no pots veure ni la cordillera de la pol·lució que hi ha, o sigui, és com 4 Barcelones... Sí, però explica la història del taxista. La història del taxista, després d'unes... Hòstia, quantes hores de vol són? 12. No ho sé. Vas pujar tu a l'avió amb nosaltres? No, jo vaig fer 24 hores d'avió. Com que 24? Perquè vaig fer escales i tal, i vam estar 12 hores a Madrid i tal, tirats allí. Bueno, i vam arribar, clar, després de 24 hores de sortir jo de Barcelona. I vam arribar allí i diem, bueno, hem d'anar a l'hostal on estem. I no se'ns ocorreix res millor que fer que sortir de l'aeroport i el primer tio que ens va dir, busqueu un taxista, dir-li que sí, claro.
i ens va fer una vaina terrible, no teníem quasi ni un peso per pagar, anàvem a pagar amb la targeta de crèdit, no funcionava la targeta de crèdit, tot i que havíem parlat amb el banc i tal, amb la conversió de monedes, i li vam haver de donar un bitllet de $50 amb aquest bon senyor, quan igual després al tornar ens va costar 20 euros. Però bueno, estàs amb el jet lag, estàs tonto perdut i dius, mira, mentre no em roben la maleta... Vamos, que vau fer un 1x2, vau pagar un viatge per 2. Sí, per 4, perquè... Bueno, no, és clar, és que no sé com va. Hòstia, vaya màfia del puto xileno asquerós. Però bueno. I això va ser el primer dia. N'hi ha una hora d'estar a Santiago de Chile. Que no vas tindre problemes, Marisa. Bueno, jo volava sola i llavors vaig estar... El meu vol eren 9 hores, 10 hores, no ho sé. I vaig arribar i no em vaig... O sigui, la ciutat on estudiava jo estava a 7 hores amb autobús de Rio de Janeiro. Vaig arribar a Rio. I no m'havia mirat gens com cap mena de combinació ni de tren, ni de bus, ni de res. Anava allà com bastant Jo pensava, bueno, vaig allà, arribo al punt d'informació, els hi pregunto, jo què sé, el pròxim bus per anar cap aquí i ja està. I que va, o sigui, vaig arribar i també com no estava gens acostumada que els taxistes et venen a buscar i t'agafen la maleta en plan vine amb mi, i jo era com, no sé, em vaig com agobiar moltíssim, no sabia què fer i al final, al cap de mitja hora per allà, dient-los que no tots els taxistes que m'agafaven la bossa, vaig acabar pujant a un taxi, també em va cobrar bastant més del que realment costa, però perquè ja et veuen la cara de... Vale, ets guiri, bueno, ets europeu. Sí. I ja està, perquè després o sigui, em van cobrar com 170 reals, que són, ara no me'n recordo, 30 euros, una cosa així, quan realment després vaig tornar a volar i costaven com, què sé, 10 euros poder o 5 euros, vull dir, que em van... Bueno, una enganyadeta, la novatada, ¿no?, de quan arribes, suposo. La bienvenida a Latinoamèrica. I... S'ha hecho una punyalada. Però a part d'aquestes... Jo prefereixo que em fotin 20 euros que no una punyalada. Perquè tema robatori, en plan, us va passar alguna cosa? Jo no vaig patir gens. No, zero. I és més, amb un col·lega francès sí que li van robar el mòbil, però perquè anava borratxíssim, a part perquè era francès, i va deixar damunt d'una taula del McDonald's, igual se'l va descuidar allí, saps? Això te passa a Lleida, al Batàrrec, te passa... Sí. Te passa a qualsevol lloc, això, macho. Jo no, cap. Ni de nit no vau passar por ni res. Jo no. Bueno, claro, tu ja me dic que imaginava que... Jo no. Jo per la nit... Tu no sabies on estaves. La festa, què tal? Tant de riures, la festa per Llatinoamèrica. Com a Espanya no hi ha un altre lloc. Vull dir, tema de festa... O sigui, que se quedin el cachengue, la cumbia... Lo que. Música argentina. Ah, bueno, vale. Inventar-me parados. O sigui, és bestial. Jo vaig estar tot els 5 mesos anant a una discoteca LGTBI perquè ficaven pop. Perquè passava d'escoltar tota l'altra música i tenia aquesta discoteca molt a prop de casa i a part la música pues, sonava Rihanna, Britney Spears, no sé què, o sigui, jo anava allí i me l'agafava. O sigui, música actual. Sí, bueno, això encara rai. Bueno, és com anar a la boat, però... Arriba un punt que vaig tan borratxo que me poden ficar el que vulguis, però no... Bueno, al punt no, cada nit. Però bueno... No, clar, allí la putada, tio, a Argentina, jo vaig anar a la barra el primer cop i dic 4 xupitos de tequila, me fa no servir xupitos. Dic com que no serviu xupitos. El xupito és una inversió espanyola, jo no sabia això. Dic com que no serviu xupito. No, i allí pues, compren, o sigui, van més amb botella que no amb cubates i merdes. O sigui, entre 3 o 4 compren una botella de Fernet dintre de la discoteca. O sigui, la discoteca ven la botella. Sí. LOL. Sí. Tu igual, Maricel? I és que a discoteques no hi vaig anar, perquè no és un concepte que estigui popularitzat allà. O sigui, allà el que fèiem era sortir o a pisos d'estudiants que es diuen repúbliques i en certa manera paguen el lloguer a partir d'això i després t'anaves al carrer. Hi havia un carrer que hi havia, vull dir, hi havia uns quants bars, no és tant com a Vins, era com un carrer amb un parell de bars i la gent estava allà fora amb un altaveu i vas entrar al bar, vas a fer una birra, vas sortint, però el que és festa d'interior no hi havia discoteques, era tot això, en pisos o al carrer. O sigui que els dels pisos venen a base de... O sigui, paguen l'alquiler a base de festes clandestines. Literalment. Bueno, sí, realment sí. Home, és això, tal qual. Joder, és un negoci que se pot valorar. Sí. O sigui, a la pandèmia es van haver de forrar, els cabrons. Home, no me jodas. Ho fèiem de manera... O sigui, ho fèiem gratis. Jo pagaria. Hasta que denuncien els veïns. Bueno, claro, però jo... O sigui, si me diuen que hi ha un pis que és segur per pagar, jo vaig. Ah, no, sí. No te jode. Sí. I a nivell de concepte de festa, o sigui... Clar, i també música, clar, l'ambient, tot això, què tal? Clar, jo vaig arribar allà
I jo què sé, o sigui, la cançó de Samba de Brasil, que Sí, mítica. no la coneixen. Oh, va. No, A veure. no. A veure, això No ja la m'ho crec. coneixen, és que es veu que és d'un alemà, crec. Vull dir, no. Com que no? Que no, jo vaig arribar allà espera, pensant que sonaria cada festa i que seria Claro. mi canció, saps? Jo En plan, la sortiré que d'aquest sortiria a podcast amb ballar. depressió. Que a I Brasil no escolten... no Samba do coneixen Brasil. aquesta- Samba do Brasil. Vull dir, escolten samba, però aquesta cançó no la coneixen. Gens. I clar, i llavors... I la recopilació de Ronaldinho amb aquesta cançó. Tot iba a dir mentida, Brasil, tot mentida. Això és mentira. No. Tot mentida. Sí que escolten molt funk, que és tipus com un... És, Sí, és allò que és reggaeton, que és com... Sí. Que sona la progressió, pum, ta, ta. Sí, és això, no? és això. I Sí, clar, sí. jo no em coneixia ni una cançó, però és que ni una. I al principi no m'agradava gens la festa, perquè l'alcohol beuen vodka. Una mierda. Volia demanar un ron cola i o sigui, no coneixien el concepte de ron Això és cola. perquè has de deixar de beure ron ja, perquè tens una edat. No. Està boníssim. Deixa de beure ron. Boníssim. O jo què sé, tot era generalment era vodka. Veu martini blanc, aquest senyor. Sí, t'emborratxes base de vermuts, tio. Bueno, està boníssim. Sí. A veure, sí, però... No, Cabrón, És veritat així que de festa, tio. És veritat que beure'm una botella de martini jo sol mentre estava fent un treball no s'ha estat un punt més àlgid, però... Perdó, I sí. això. Però a nivell de concepte de festa, amb el temps em va acabar agradant més, perquè tenen coses que eren molt guais, en plan, anaves a veure un partit de futbol i en lloc d'estar allà en un bar mirant el partit i fent una birra, doncs t'anaves a un descampat amb un escenari, un projector, el projector al partit, a davant un DJ, jo què sé, la barra, tal, no sé què, i allà la gent estava fent festa mentre miraven el futbol. Buah, no, o sigui, fan festa mentre miren futbol. Sí, depèn de... Clar, el Mundial, per exemple, Claro, no, és que el dic, Mundial a també. veure, claro, estàveu al Mundial, També. vosaltres, Vosaltres us vau veure el literalment, Mundial. bueno, el juego ja com a guanya Argentina, allà deve ser... O sea, Vosaltres vau mirar el Mundial d'allà? Sí, sí. Està absoluta, no? Increïble. Bueno, Jo estava en depressió per Luis Enrique. Vull dir... a veure, ja va saber greu, perquè el tio feia els streams i tal, però... Jugaves, o sigui, vivies a Argentina i va guanyar Argentina. Jo, Sí. Jo vaig acabar d'aquella gent hasta els collons. Que hi havia gent que es tirava pels ponts, tio, que pujava les Estan faroles. molt tarats. O sigui, m'han caigut molt bé els argentins i tot. No vull tornar a veure un Mundial argentina en ma vida. O Bueno, sigui, que diuen que els argentins són molt pesaus. Moltíssim. A part de narizudos, o sigui, que tenen el gros, diuen que són molt pesaus. no, però aquest concepte de l'argentí que tenim és bàsicament el porteño, en plan, la gent de Buenos Aires i tot allò. Gent de capital. L'accent, sí, tot l'accent argentí i tot això és aquella gent. I a Mendoza? A Mendoza tenen un altre. Si parlen... És com Lleida, vamos. Barcelona i Lleida. Sí, més o algo menys. així, sí, sí. És com nosaltres que odiem la gent de Barcelona i la gent de Madrid, pues, Sí, sí. Bueno, la gent sí. d'interior odia els de Buenos Aires i els de Buenos I al Aires els de revés. l'interior. Sí, sí. Lol. No, sí. Molt bé. Voleu fer un parell més de preguntes o podem... Pues colau. és que jo tinc dues preguntes encara, dues molt bones. Bueno, una que m'interessa a mi i bueno, una que vale, m'interessa a pues, l'audiència. Pregunta-li. La que m'interessa a mi, evidentment. On està el millor menjar? A Espanya o allí? Aquí, 100%. A ver, sincerament, Però Espanya 200.000%. Sí, o sigui, tio, croquetas, jamón ibérico, tortilla patata. És a dir, Ah. diré, la fruita i la verdura allà està molt més bona. Tipo, jo vaig redescobrir el gust de la pastanaga, per dir-ho així. O sigui, té molt més gust. Està, per mi, estaves molt més bo. Però el Plàtanos de menjar... Canàries, els de Costa Rica que se'l fiquin pel cul. O sigui- Tots els plàtanos de Costa Rica, tio. Què dius? Tio, porto un puto plàtano de Canàries, tio, que tingui l'etiqueta Pedri, tio. Exacte, o sea, xupar-la, Pato Però Canàries el és menjar, pedri. el menjar jo em quedo molt d'aquí. Però... Jo no sé què dir-te, És que el... O sigui, és que el Ja menjar sabem d'aquí... qui no tornarà al podcast. Sí, el asados. menjar d'aquí és increïble i està boníssim. Ja estàs fotent un menjar de polla els argentina. asados i tot... A veure, menjar de polla, és un país de puta mare, Jo això, cabrón. jo això ho defensaré, perquè tenia un amic argentí allà que estava estudiant allà a Brasil i vam fer uns quants assados i realment... Però és que Està o bueno. sigui, està Està bo. boníssim. Clar, és que jo no- La Està salsa molt bo. que fan és espectacular i a part és tot un procés. O sigui, ells per fer un asado és com tu i jo quan quedem per fer el vermut, que tu dius, saps a l'hora que començarà, Però no no saps saps si quan menjaràs algo, saps que acabaràs borratxo, saps? Doncs Perquè allí comencen a fer, si és primera hora, pues es van passant el mate, no sé què, jiji amb el mate, arriba un punt que normalment era jo, que ja comença a trencar una botelleta El Fernet. i se comença a pimplar Fernet. I ja, pues, bueno, ja després al sopar seguim amb el Fernet, allarguem amb el Fernet, continuem amb el sopar... I després a la disco de pop. Si és que tens sort i arribes. Quina mala pinta, això. No, perquè a part a la meva ciutat hi havia un gran perill que eren les asèquies.
Què és això? O sigui, les assèquies que hi ha aquí per regar els camps i tot, Ah, conyo, vale. pues a la ciutat és l'única que encara ho conserven, que són prehispàniques, en plan precolombines, i estaven per tota la ciutat. O sigui, és com si tu a la carretera, aquí que tenim els arbres i tal, pues és una sèquia i els arbrets. Estava tota la ciutat, a tots els carrers hi havia arbres, per la puta sèquia aquesta que els regava tots. Quin era el programa i que tots el que ens van dir? No eres un buen mendocino hasta que t'has caído en una. I nosaltres, claro, sempre feim la conya de a veure qui es cau avui. No es va caure ningú, però sempre jo vaig estar a punt, una amiga va estar a punt, una va ficar una roda del cotxe dintre d'una sèquia, el qual no compta com... Bueno, però quan va guiar. Home, No, però eren molt riure les sèquies. Tenim un company que quan anava borratxo, no sé per què jugava a l'escondite. O sigui, sempre se'n volia anar a casa i nosaltres, que no t'hi piris a casa, o sigui, no saps tornar a casa. Saps qui també quan veu desapareix, no? Aquest home. Però aquest perquè se'n va a casa, el cabron. Sí, aquest de sobte que l'estàs a dins o No, però clar, allà era molt graciós perquè diu, me piro a casa i nosaltres s'ha amagat a les assequis. Com a tarats, clar, eren assequis, o sigui, igual... Clar, però són totxes, no? Sí, no, són o sigui, igual és un metro, algunes. I nosaltres pensant que s'havia amagat o s'havia caigut i s'havia trencat el cap, saps? I el tio de repente estava a casa dormint. Fill de puta. No. Molt colau, això. Tio, però para, sisplau. Cau bullying, tio. Vale, ho entenc. Per acabar les preguntes, no sé si ho haureu fet molt, però millor sexe nacional o internacional? Que te me lliga. Clar, és que jo no... Jo he de dir que jo tinc parella i vaig anar amb relació tancada. O sigui que no... Val. O sigui, No contestes. t'has a 70. Clar, si no ha passat lo de que marxes d'Erasmus amb parella i tornes sense... No. A 70, molt bé, Sí. molt bé. Apoyen M'agrada. gent així. No, o sea, ole tu poll, bueno, ole tus ovarios. Le tocó. Que sí. I tu, Joey? I tu, Joey? Internacional, sens dubte. Claro. No. És veritat? Jo Bueno, per a mi veure, clar, sí. Bueno, vull dir, clar, depèn de la seva experiència, claro. Clar, perquè Jo la meva experiència... Clar, a mi m'interessa la teva experiència. Pues la meva experiència, el millor sexe amb una argentina. Hòstia, M'alegro. No, me callo, però no he dit una animalada. M'alegro. Me callo. O sigui que estàs dient que el millor sexe que has tingut està a 12 hores en un avió, no? Perfecte, vinga, va. La ciutat a tot, T'imagines? Buenos Tenen Aires. que fer 24 hores de viatge per fer un quiqui i tornar. Vas? A mi no me surt a compte. Estàs un cap de setmana i tornes. Però per un cap de setmana no vas. Bueno, Si no em sortís ja 1.000 euros anar i tornar... Claro, sí, a ver, hòstia, 1.000 euros el polvo No, està caríssim. complicat. Ara, mira, és que ja, sincerament, gometa i sortir de festa, més o menys, ja és un polvo, són 15 euros. a veure... Claro, tio, és veritat. A veure, pots... Gometa i sortir de festa. Claro, a veure, casos en parella no, perquè, bueno, pues és gometa o pastilles i ja està, però un Vale, cas però d'un també, solter... també hi ha gent incauta que fa sense cometa, clar. A veure, però jo això no... I després hi ha gent que no folla, vull dir, surt Sí, baratíssim. a això mi de follar. sí, la veritat és que Jo sí. des que he tornat em surt baratíssim. I els disgustos que t'ahorres, també. Sí, però Perquè- sobretot altres persones. Sí. Sí, per això ho dic, els disgustos, aquí, mira, ja està, no li cos malament a ningú. No decepciona a ningú, tampoc.